Bueno, la veritat que content. Podem començar l'any entrenant amb el grup, sempre sent bastant prudent, perquè evidentment he vingut d'una lesió llarga i s'ha de ser prudent. No és el mateix el meu inici que el de qualsevol altre jugador. Pues sent una mica conscient i sabent que a vegades no pots fer tot l'entreno o has de tindre una iniciació diferent. Sabent tot això estic content perquè, ostres, he passat un any, la veritat, dur amb un aspecte lesional i això fa que ara pues, estigui content, encara que bueno, la gent pensa, ostres, pues, hem baixat a segona o tot aquest tema, no? que ja vull que quedi una mica en el passat, per almenys en el meu cap. Estic content perquè estic entrenant, estic disfrutant del que sempre m'ha agradat i dels meus companys al final al camp, no només al vestuari o a la sala d'afició, que això també és molt important. Ho has de fer, perquè ho he comentat moltes vegades, però sí que és veritat que l'any comença d'una manera molt il·lusionant, un any a primera. Començo amb el primer partit de l'any sancionat i amb aquella cosa de dir, ostres, quina llàstima que no vas començar, després m'enganxo ràpid, jugo fins la jornada 9 contra el Rayo a casa i em lesiono. I em diuen que estaré 4-5 mesos, que és un pal molt i molt dur. Podien haver sigut més perquè hi havia un altre tipus d'operació, però és un pal dur. I quan arribes 4-5 mesos no estic ni per córrer. Per què? Perquè la lesió és més complicada del que pensàvem i ja ho sabíem el dia que em van operar, però bueno, teníem l'esperança de durar aquest temps i s'allarga tant com per no jugar en tot l'any. De fet, arriba un punt que em diuen que si no em torno a operar no jugaré a futbol. I per mi va ser molt dur. Sí que és cert que sóc una persona, jo crec que la meva virtut, no? una miqueta la potència, doncs també la potència m'entrarà en el sentit de dir, bueno, doncs anem a totes, anem a intentar escoltar totes les vies per salvar el genoll, no? Per dir-ho d'alguna manera, i ho aconseguim i ho aconsegueixo jugar els últims 20 minuts de l'últim partit, encara que la situació ja era pràcticament, doncs ja estava a segona, i ho aconsegueixo i la satisfacció personal és molta, encara que sabíem que havíem baixat, i ja et dic que tot això és un procés i ho explico molt ràpid, però he passat moments molt durs i per això per mi era molt important aquest estiu fer un reset, ficar-me ben fort i com et deia abans, començar la pretemporada amb l'equip és un motiu d'alegria fort i que estic bé i que això és molt important. Jo crec que evidentment el Girona ara és un equip molt fort, a part de la categoria de primera i de segona, la gent segueix molt enxufada i el que ha fet aquest equip gran són uns valors que jo crec que encara es mantenen perquè hi ha molta gent que hi és d'aquests últims anys i la gent que estem d'aquí, dels més antics, no? L'Àlex, jo, els més antics d'aquí, jo crec que mantenim una mica això i crec que és superimportant, eh? Cadascú amb la seva personalitat, amb la seva manera de ser, però el més important és el que portem al pit i això ho hem de portar sempre, ja sigui a primera o a segona. Per això jo crec que la gent que arriba es troba un equip de gent humil, de gent que té ganes de rebre a la gent, de que la gent s'enganxi, perquè sabem que el que és més important per l'equip és que aquesta gent arribi, entengui una mica aquests valors i s'enganxin. Jo crec que són valors molt difícils, però molt fàcils de quan tu arribes a un lloc d'agafar-los i de dir, ostres, són els més fàcils d'enganxar-te. Llavors, jo crec que igual que ells tenen bones paraules per al grup, jo també tinc molt bones per ells, portem 4 dies, evidentment, però tots els que han arribat s'han enganxat, a cadascú, com deia abans, amb la seva personalitat, però ja estan aportant coses, això és molt important, i han de saber que tenim un any complicat, bonic, però complicat, amb un bon objectiu, i contra més ràpid fem pinya i fem grup i seguim sent el Girona que hem sigut, doncs abans estarem sempre en aquella línia que volem estar. Bueno, molt bona, sempre que arriba un cos tècnic i la sensació és de propietat, de que estan a sobre, de que parlen amb el jugador, de bueno, moltes ganes de sumar i de seguir creixent amb el Girona, doncs és de respectar. Quan ve un entrenador que té una trajectòria molt, molt bona i el veus amb aquesta humilitat, doncs sempre és agraït. La veritat que això ens dona ganes de treballar molt dur, d'estar sempre al seu costat i de tirar endavant. L'any és molt llarg, poden passar moltes coses, però quan es comença així sempre, com dius, es comença amb bon peu.
Bueno, tens raó, sí que és veritat que tenim aquesta etiqueta, no?, una mica. Aquí sí que m'agradaria donar una mica un toc d'atenció, de dir, no és el primer equip que ho passa molt malament després de baixar, llavors hem de ser conscients que és un any bonic, històric, potser un dels més importants de la història del Girona, però hem de ser prudents, hem de saber que l'objectiu és estar a dalt, estar entre els dos primers, que és accés directe a primera divisió, és molt i molt difícil, molt difícil. Llavors, hem de ser molt prudents, hem de saber que estar en una posició de la part alta, play-offs, és molt bo, hem d'estar a prop sempre de la part de dalt, perquè és l'objectiu, però m'agradaria ser prudent amb aquest tema, amb tothom, que la gent sàpiga que la Lliga és molt complicada, hi ha moltes jornades, 44 en aquest cas, i s'ha d'anar pas a pas. Hi haurà bons moments, mals moments, haurem d'estar junts i no dic res que ningú no sàpiga, però sí que és veritat que sempre s'ha de recalcar i s'ha de saber, perquè si no pot canviar la cosa. Hi haurà partits que guanyarem i altres que perdrem i empatarem. Així que el més important és estar junts, i si la gent està junt amb nosaltres, que sé que sí, que ho han demostrat i ho estan demostrant el dia d'avui, perquè la gent està enxufada, tothom s'està abonant i això és espectacular per nosaltres, perquè és una cosa que hem aconseguit junts amb aquests anys. Jo crec que d'aquesta manera ho aconseguirem, l'objectiu, però que la gent tingui clar que és difícil i que és important ser prudent. Thank you.